Ares de Josep Carner. Fou l'última batalla i Ares aixeca el vol, afalagat pel ròssec fum de les fogueres. Ja no vindran espigues en catifar les eres i tanmateix no resta cavall ni camperol. Ja no duran més pluges els núvols en estol, ni rodarà cap ombra que colgui les osseres. De sota l'estelada, fidel a ses roderes, no hi haurà més història ni servitud ni dol. Els immortals enyoren del prec la melodia, els sotja la bellesa i els fa de l'ambrosia. Quan els mortals s'acaben, el Déu també es consum. Ares, ajeu els braços, abaixa les parpelles, mossega ses rancúnies i encara, de les celles mal afluixades, puja tènuament un fum.